jo sempre he dit que sóc un cantant molt autobiogràfic, és a dir, jo sóc el personatge que més detesto i que més m'estimo, que potser l'únic títol que s'escau en un llibre com aquest seria Bandera Negra al Cor, per moltes connotacions, perquè és una frase coneguda d'una cançó, una beneïda cançó que un dia vaig fer, i perquè realment al meu cor sempre hi tinc banderes negres clavades. Jo sóc una persona que als meus quasi 60 anys no tinc gaire clar encara què és aquesta història on estem, i estic en permanent evolució i en permanent revolució interna i amb ganes de canviar les coses i de fer coses noves. Emocionalment, jo volia fer una presentació a Cap de Pera, per una raó molt senzilla. Aquest dematí m'han fet una entrevista pel diari Ara, l'edició de Mallorca, que beneïda l'edició de Mallorca, perquè és el que comencen a fer-ho, i una noia em preguntava per què significat la cançó Margarida de la meva vida. I jo li dic que per mi, quan es produeix una màgia d'aquest tipus, que algun cantant, per pura xamba, perquè va ser una absoluta casualitat, vaig fer un dia una melodia, una cançó, pensant en una persona que feia ja quasi 3 anys que no veia, que no sabia on era. I vaig voler reflectir aquesta mancança a la distància d'una persona que jo havia conegut, que havia estimat molt, que havia sofert amb ella un procés vital seu molt, molt dur i molt, molt dolorós, no solament per ella, sinó per tot un país i per tota una gent que ens estimava la llibertat, ens estimava la democràcia. Aquesta cançó es va gravar d'una manera quasi casual i va resultar que ha sigut la cançó per la que ha traspassat la gent, que ha passat a ser, encara que a vegades és una mica pretensiós dir-ho, que hi ha cançons que passen a ser propietat de la gent, per moltes raons, no? Però també jo dic que moltes vegades quan a un cantant li passa això que és meravellós que li passi, també d'alguna manera estàs tapant cançons, altres cançons que tu has fet al llarg de la teva trajectòria, de la teva obra, que consideres que no són tan importants com aquesta, que no han arribat tant a la gent, però en el fons és una cosa que tots els artistes, els que ens dediquem a això de tan estrany que us diu art, doncs tenim el nostre petit racó. I evidentment aquest és el perill de les cançons d'aquestes, que tapen molta, molta obra, que no veus. Però quan una persona s'interessa per l'obra completa d'un cantant, per la seva evolució en el temps, per la seva evolució artística i personal, perquè en aquest llibre jo explico la meva vida, del començament fins al final, explico tot el que m'ha passat, les alegries, les tristeses, les utopies, els somnis, tot està reflectit en aquestes cançons. Doncs és un exercici molt, diguem, com us ho diria jo, un exercici d'agraïment immens cap a una persona que ha sabut destriar dels textos connotacions que ni jo, com deia el Joan abans, ni jo he imaginat mai. A vegades els cantants l'altre dia parlava d'aquestes cançons. Continuen sent vigents, evidentment. I el Joan, en el pròleg, que és molt... D'entrada diu que els pròlegs no serveixen per res, que ningú se'ls llegeix. Però hi ha una cosa que m'ha emocionat molt, que m'ha dit que diu que jo sóc un cantant que moltes vegades ha navegat a contracorrent, al marge de modes, al marge de pressions discogràfiques. I la veritat és que sí, la veritat és que jo he intentat sempre fer la meva feina el més honestament possible, sincera amb mi mateix. No m'he volgut trair mai amb les cançons.
he explicat les coses tal com han sortit i penso que això Joan ho diu molt bé. Algú fes un estudi de la música que s'ha produït en aquest país en els últims 40 o 50 anys, segurament seríem un país on tenim més qualitat i més quantitat de música de tot tipus, molt més que altres països. Però tenim un defecte, senyors, tenim un defecte que és una cosa que es diu autoodi. Ens estem reconstruint contínuament. Necessitem enderrocar les coses per construir-les una altra vegada i així ens sentim més satisfets. I tenim que fotre el foc al Liceu per tornar-lo a fer de nou. I aquest és el gran problema d'aquest país, que mai ha sabut creure en si mateix. I sempre ens estem reconstruint constantment. Cosa que tindríem que aprendre d'una vegada, que ens hem de creure el nostre, que ens hem de creure la nostra cultura, els nostres artistes, i no avergonyir-nos de moltes vegades dels artistes. Els grans festivals que es fan als estius a Catalunya, els programadors programen cantants catalans o grups catalans perquè amb aquesta quota reben unes subvencions per part de la Generalitat. Segurament no ho fan de motu propio. Mireu els festivals i veureu que hi ha molts pocs artistes catalans. Tots són estrangers, tots són gent de fora, i aquesta petita quota que ells posen és perquè reben una subvenció de la Generalitat per poder tirar endavant els seus macrofestivals. Jo només us vull dir una cosa. Si les meves cançons han servit per construir una mica aquest país musicalment, doncs estic molt satisfet. Però us demano, per favor, que aprengueu a no desconstruir, a construir contínuament, perquè si no, no anirem a lloc. Moltes gràcies. Aquesta és una generació que li diuen la generació coitus interruptus de la cançó, no? Perquè en el moment que estàvem pujant, resulta que arriba aquesta crisi, no? I la generació meva, del Ramon i de la Marina Rossell, doncs vam quedar una mica entre dos arbres, no? I deixo de cantar perquè me n'adonava que tot l'esforç que jo posava a casa, amb el meu piano, amb la meva guitarra, amb els meus folis, amb els meus llapisos i tot l'esforç que posava, a poc allò es anava quedant cada cop més al calaix de casa. I llavors, per qualsevol artista, l'important és ensenyar la seva obra, mostrar-la a la gent perquè la gent la jutgi, la sempre o no la sempre, però per temps. Jo vaig estar 14 anys sense cantar. Va ser als inicis dels anys 80 quan realment doncs, aquella cançó que havia servit a l'esquerra progressista del país durant tants anys i que nosaltres també jugàvem amb aquest joc. Nosaltres pensàvem que quan arribaria la democràcia, quan arribaria la democràcia, el dret a votar i la llibertat, ens pensàvem que aquest país seria com França o com Itàlia, i ens vam donar compte que res de res. És a dir, tota aquella esquerra i aquell teixit social que aguantava la cançó es va desfer i varen vindre temps duríssims. Fins i tot hi ha rumors que diuen que des de la Generalitat es va recomanar a les ràdios públiques catalanes que deixessin de radiar cançons dels cantautors catalans. Es veu que hi ha fins i tot un escrit. El senyor Ovidi Molló, per exemple, no va sortir mai a TV3. Va haver-hi tota una mena d'oblit per part dels mitjans, per part de les discogràfiques. Totes aquestes crisis que tenim econòmiques, culturals, tot això ja està programat des de fa molts anys. Segurament saben què és el que passarà d'aquí 25 anys. És a dir, s'han d'equilibrar una altra vegada les coses perquè econòmicament siguin rentables per uns quants al món. Estic parlant del món. Els governs no impliquen res. Aquest sobrepoder que existeix és el que està intentant desfer la cultura, desfer l'economia amb el seu propi profit, no? I jo li deia, l'única manera
que tenim per canviar aquesta història és creure en l'utopia, creure en el somni, creure en reinventar-nos cada dia, en fer el boca a boca d'explicar a la gent les coses interessants que estan al món de la cultura. La cultura és el que ho salva, el que ho salva tot, i penso que és fonamental que la gent llegeixi, que la gent vagi a escoltar música, que la gent vagi al teatre. És l'única manera que pots reflexionar, pots pensar. No els interessa ni el grup Bilderberg ni el senyor Rajoy, que amb el 21% d'IVA pensem, reflexionem, ens sensibilitzem, ens emocionem. Això no els interessa, perquè això és un perill per ells. I penso que això és fonamental, que ho tenim que tenir tots molt clar, que si no hi ha una revolució personal que de cadascú, cada dia, a cada segon, d'intentar que la nostra visió del món sigui una visió molt més utòpica, molt més de somni, no anirem enlloc, perquè estem fent el joc amb ells. I això és el que realment jo penso que és el que està passant en aquests moments. Abans hi havia guerres mundials, ara com no les poden fer, fan un altre tipus de guerra. Un tipus de guerra econòmic, que nosaltres no ens entenem, però que ens afecta directament a tots, amb retallades, amb tota la història aquesta. No? Per tant, jo penso que continuar cantant és important. Encara que hi hagi pocs concerts, encara que hi hagi poca gent, és igual. Encara que hi hagi 22 amb un curs, amb un d'allòs, s'ha d'anar a cantar, s'ha d'anar a fer concerts, s'ha d'anar a fer recitals de poesia, s'ha d'anar a fer teatre, perquè tot això enriqueix a tota una generació que ho té molt fotut en aquests moments, i que és la generació que deia el Joan, que potser no ens ha escoltat perquè no ha tingut l'oportunitat d'escoltar-te, no? I penso que tot això és penso que és el treball que s'ha de fer en aquests moments.